Bon dia a tots i a totes. Com veieu, avui vinc acompanyada de l'Aïda Llauradó, la nostra portaveu a l'Ajuntament de Badalona, i la nostra diputada al Congrés dels Diputats, Viviane Ogú. Avui vinc acompanyada amb elles en aquesta roda dels comuns, perquè, com és evident, nosaltres estem aquí per denunciar els greus fets que estem vivint aquests dies a la ciutat de Badalona, aquests fets que es van donar i que estan donant greus problemes de convivència a causa i per la responsabilitat de l'alcalde Albiol. Primer va començar amb aquesta autorització del jutjat de l'ordre de desallotjament i després pel posterior incompliment per part de l'Ajuntament de no reallotjar a totes aquestes persones que estaven malvivint, perquè també ho hem de dir, estaven malvivint en el B9 i, per tant, també la conseqüent nul·la i nefasta gestió de l'alcalde Albiol, que el que està fent és escampar un problema de sensellarisme pels diferents barris de la ciutat. Per tant, davant aquesta deshumanització, davant aquest racisme, davant aquesta violència institucional, nosaltres el que estem veient és un alcalde que el que està liderant és un greu problema de convivència a la seva ciutat sense prendre mesures per donar resposta a aquesta problemàtica. Com bé saben, els comuns hem estat des del primer moment acompanyant aquesta situació, també acompanyant a totes aquestes organitzacions que estan ajudant a totes aquestes persones, i per això avui li passaré la paraula a la nostra regidora, l'Aïda Llauradó, i també a la nostra diputada perquè també us puguin explicar en primera persona com s'està vivint aquesta situació a la ciutat i què és el que estem exigint als comuns, tant a nivell municipal però també, evidentment, a nivell d'altres institucions com és la Generalitat. També sabeu que el nostre diputat Andrés Berrio també ha estat acompanyant aquesta situació, i també davant l'immobilisme de l'alcalde Albiol també estem exigint a la Generalitat que es mogui davant aquesta situació. Per tant, li passo la paraula a l'Aïda Llauradó. Bon dia a tothom. Bé, doncs, com sabeu, els comuns denunciem aquesta actitud totalment irresponsable de l'alcalde Xavier García Albiol, que en comptes d'agafar la seva responsabilitat i coordinar-se amb la Generalitat per trobar solucions, respostes a aquest problema tan greu de sensellarisme que s'ha generat a Badalona, el que ha fet ha sigut escampar l'odi i escampar el problema de sensellarisme a diferents barris de la ciutat. Davant d'això, ell és molt valent contra els més desfavorits i, en canvi, és incapaç de gestionar els problemes que té a la seva pròpia ciutat. Per això, en Comú Podem, exigim que es posi a treballar amb la Generalitat de Catalunya perquè aquesta gent, les persones desallotjades del B9, no poden seguir sota un pont, malvivint sota la pluja, amb aquestes condicions totalment infrahumanes. Ningú mereix dormir al carrer, i el que s'està demostrant és que les administracions públiques no estan sent capaces de donar una resposta. Solucions n'hi ha, però s'ha de tenir la valentia de tirar-les endavant. I com que el Partit Popular i Albiol no volen donar cap solució, s'han dedicat a criminalitzar a la pobresa, a criminalitzar les persones que estaven malvivint al B9 per poder treure's la responsabilitat de sobre de donar una solució. I encara avui voldrà sortir com a salvador en contra de l'ocupació, quan s'està veient que el problema greu d'augment dels preus de l'habitatge, la vulnerabilitat de tantes persones i les injustícies a nivell social i econòmic que estan provocant aquesta manca d'accés a l'habitatge estan generant més desnonaments, estan generant més persones sense llar i, per tant, també s'estan generant més ocupacions, perquè una de dos, o la gent dorm a sota un pont, com el que està passant, o ocupen equipaments públics com Can Bofill o locals privats, com també s'està veient, i generen situacions totalment insostenibles per a la ciutadania. Per tant, tant des d'un punt de vista de drets humans, de justícia social, de solidaritat, com des dels propis interessos dels veïns i veïnes de Badalona, es requereixen solucions perquè ningú mereix dormir al carrer i ningú mereix tenir un barri totalment degradat amb una situació totalment descontrolada. Badalona, ara d'avui, està incendiada, està descontrolada, i l'alcalde no pot fer veure que forma part d'una mobilització veïnal quan ell és el responsable de que ara a Badalona no hi hagin alternatives, no hi hagin solucions i hi hagi sembrat el caos. No sé si alguna... Espera, primer fem la... Des dels comuns també volem denunciar que aquest es tracta d'un cas de racisme institucional, és a dir, veiem com el Partit Popular el que està fent és, en la seva batalla també contra l'extrema dreta, instrumentalitzar els col·lectius migrants per tal de generar l'odi,
Creiem que aquest cas de desnonament de 400 persones que ja les Nacions Unides han apuntat que es tracta d'una violació de drets humans no s'hagués donat o no s'hagués donat en les mateixes circumstàncies si no es tractessin de 400 persones, en la seva majoria persones negroafricanes, i alhora creiem que és fonamental que, com deia l'Aïda, no només es tornin a obrir els equipaments públics a Badalona per sensellarisme en el marc de l'estratègia de sensellarisme de Catalunya, sinó també que la Generalitat de Catalunya sigui capaç de fer una passa valenta i donar una resposta de la magnitud de les necessitats. És a dir, la resposta que s'havia donat de plaça per 15 persones no és suficient, i per tant el que cal és obrir un equipament públic o diferents equipaments públics que donin resposta a la magnitud de la situació i un acompanyament social per la reinserció d'aquestes persones. Moltes d'elles en situació administrativa irregular, algunes d'elles treballant de manera regular, és a dir, no ens trobem exclusivament front a un cas de moltes persones en completa exclusió social, sinó que és una altra de les mostres de la gran crisi d'habitatge que vivim com a país. Després us passaré per si voleu fer algunes preguntes, però sí per acabar, crec que avui també en aquesta última roda de l'any i després de les eleccions a Extremadura, i crec que també toca comentar una mica aquests resultats i quina és la situació a l'Estat. Com bé saben, i crec que una de les conclusions d'aquests resultats electorals és que a la presidenta Guardiola no li ha sortit bé la seva estratègia amb aquesta convocatòria electoral. En aquest cas, el Partit Popular ha fracassat en aquesta estratègia de voler buscar aquesta majoria absoluta, i el que s'ha trobat és amb una major dependència del Partit Popular a Vox. Crec que també, en el fons, el Partit Popular hauria de reflexionar si l'estratègia de copiar l'agenda de l'extrema dreta li està servint d'alguna cosa, més enllà de dretitzar i de donar-li a Vox tota aquesta força i aquest gir a la dreta que comencen a patir també aquests governs condicionats per aquesta força política, però crec que també des de les esquerres ens toca també valorar que no han estat uns resultats positius per les esquerres. Sí que, evidentment, des de l'espai polític on nosaltres ens identifiquem i en què hem donat suport a Extremadura, que ha estat Unides per Extremadura, doncs han tingut aquest creixement positiu, també demostrant que quan existeixen forces arrelades al territori que treballen conjuntament per donar respostes als problemes reals que té la ciutadania i donar respostes a aquestes problemàtiques més locals i més arrelades al territori, doncs també això és reconegut per la societat, i per tant crec que aquest resultat positiu ha estat resposta a la bona feina que en aquest cas han fet els companys i companyes d'Unides per Extremadura arreu del territori. Però sí que, evidentment, hem de comentar també com han estat aquests resultats pel Partit Socialista, que, evidentment, paga un càstig electoral evident. És un toc d'atenció evident en un context marcat pels seus casos de corrupció, per la seva desconnexió amb una part important de l'electoral, també per tots aquests casos d'assetjament que hem anat coneixent en les darreres setmanes, i, per tant, per nosaltres no deixa de ser aquests resultats a Extremadura també un altre toc d'atenció cap al Partit Socialista, que ha de reaccionar, que ha de deixar d'estar bunkeritzat, com venim dient a les darreres setmanes, que s'ha de moure, perquè en realitat és insostenible aquesta situació, que el que ha de permetre és passar pàgina i, per tant, poder continuar endavant amb aquest també govern de coalició a nivell de l'Estat. Nosaltres volem ser molt clars, aquesta crisi que viu el govern és una crisi provocada per al Partit Socialista, pels seus errors, pels seus casos de corrupció i pels seus casos d'assetjament sexual, com estem dient, i en realitat davant aquesta situació el que està provocant i el que es demostra també amb els resultats d'aquestes eleccions és que calen explicacions clares i calen preses de decisions valentes per sortir d'aquesta
aquesta situació, perquè en realitat, si no, el que ens trobem és aquest desànim que creix, ens trobem com s'està obrint la porta cada vegada més a la dreta i a l'extrema dreta i, evidentment, aquesta situació és insostenible amb aquest reforç del Partit Popular, però, evidentment, amb aquest reforç, sobretot, de Vox. Per tant, sabeu que nosaltres ens vam reunir amb el Partit Socialista la setmana passada i, per tant, vam ser molt clares amb les exigències que els hi vam donar. Calen mesures de regeneració democràtica amb explicacions públiques i responsabilitats polítiques. Cal un gir social imminent del govern, no d'aquí uns mesos, sinó ara, un gir imminent, i cal una reformulació del rumb de la legislatura si es vol arribar al final amb credibilitat. Per tant, reiterar que necessitem que el Partit Socialista mogui fitxa i poder sostenir aquest govern de coalició a nivell de l'Estat. I, si us sembla, fem preguntes. Bon dia. En la línia del que comentaves, no sé què els ha semblat avui la compareixença de Pedro Sánchez, si creieu que, més enllà de limitar-se a explicar els canvis, diguéssim, estructurals dintre el govern, hauria d'haver fet alguna reflexió, o esperàveu vosaltres alguna reflexió sobre els resultats d'ahir a Extremadura? Evidentment, el que avui anunciava Sánchez era esperat davant els seus moviments interns que ha de fer davant les properes contestes electorals, per tant, cap sorpresa en aquest sentit. Sí que, evidentment, nosaltres creiem que cada cop que el president comparegui ha també d'interpel·lar i ha de donar respostes a aquesta preocupació de la ciutadania, aquesta preocupació de les esquerres i, evidentment, per nosaltres totes aquestes declaracions són insuficients davant els greus fets de corrupció i els greus fets d'assetjament sexual que està patint el Partit Socialista i, per tant, nosaltres el que ens agradaria és que el Partit Socialista, en aquest cas que el president Sánchez, comparegui per donar respostes reals, per sortir amb força amb aquesta regeneració democràtica que necessita el país, però també amb mesures clares, com nosaltres li estem exigint. Esperem que demà puguem tenir aquest escut social tan reclamat també des de la nostra força política, amb totes aquestes mesures tan necessàries per poder continuar reforçant l'agenda social del govern de coalició i és en el que nosaltres també estem centrats. Bon dia. Jo sobre Badalona volia preguntar dues coses. La primera, quines passes valentes pot fer la Generalitat quan demaneu passes valentes? En concret, no sé si teniu alguna cosa al cap que sigui més concret. I la segona, si no es poden o si heu pensat en prendre accions potser judicials contra García Albiol. Bé, nosaltres, quan parlem de decisions valentes, estem parlant que la Generalitat té l'obligació de planificar els recursos per polítiques sense llar i ho ha de fer al costat dels municipis, però la Generalitat també ha de liderar aquestes propostes més estructurals, perquè si no el que ens hem trobat a Badalona és que ni un Xavier García Albiol del Partit Popular ha volgut fer polítiques per persones sense llar i, de fet, va tancar Can Bufivell, que era un equipament públic que vam projectar nosaltres i que ell va inaugurar, però com que no se'l creia, al cap de pocs anys, l'abril de 2024, el va tancar i, tristament, des del 2024 fins ara, aquest equipament ha estat abandonat. Per tant, tenim un govern de la Generalitat que no aplica polítiques públiques pel sensellarisme i tenim un govern de Badalona que tampoc ho fa i que després es troben amb el pitjor desallotjament, amb l'assentament més gran de tot el país, amb 400 persones sense cap tipus de resposta. Per tant, el que han de fer ara és habilitar equipaments públics, diferents equipaments públics, per donar una resposta d'urgència. Però ells tenen l'obligació de fer una planificació pública per resoldre aquest problema a nivell estructural. I això és el que tampoc han fet. I sobre el que... Nosaltres ho hem estat parlant amb algunes entitats socials, amb unes advocades que estaven treballant el tema i ara mateix no fem cap anunci concret en aquest sentit, però sí que en moltes ocasions hem considerat que Xavier García Albiol està al límit de vulnerar la llei. En algunes ocasions nosaltres l'hem denunciat i no ens n'hem sortit, però en tot cas creiem que és important poder valorar totes les vies possibles de denúncia. La nostra és més política, però creiem que és important poder-ho valorar conjuntament amb altres sectors. Alguna pregunta?
entenc que els canvis que ha anunciat avui el president del govern espanyol no són els canvis que demanàveu al govern espanyol. Demà anuncieu aquest escut social. Ens podries explicar una mica quines són, quan parleu de gir radical al govern espanyol, aquest escut social de demà, quines prioritats marqueu per aquest 2026 perquè hi hagi aquest gir? Gràcies. Sí, com bé deia, el que ha anunciat avui era els canvis que ells tenien previst dins de la seva agenda davant les contestes electorals. Per nosaltres, evidentment, aquest no és el gir que nosaltres li demanem a Pedro Sánchez. Nosaltres li hem demanat aquesta reestructuració del seu govern, que necessitem, que és necessària per canviar persones i polítiques per reimpulsar la legislatura. També, evidentment, polítiques socials, com bé dic, aquest escut social que es donarà a conèixer demà, que en realitat ha de donar continuïtat a l'escut social que ja es venia aplicant durant aquest any 2025 i per tant creiem que és important que es renovin, que es prorroguin totes les mesures, però nosaltres volem anar més enllà en aquest sentit i, per exemple, un dels temes que estem situant és la pròrroga dels contractes de lloguer. Creiem que és una mesura imprescindible que el govern de l'Estat hauria d'impulsar i, per tant, nosaltres continuem amb aquesta exigència també al govern de Pedro Sánchez. Després, sobre Badalona, ahir Catalunya Ràdio entrevistava l'alcalde Xavier García Albiol. Transmeto el que deia. Deia que l'Ajuntament no pot pagar, ell calculava uns 675.000 euros aproximadament al mes, que no pot pagar tot això. Per tant, una mica era el seu motiu pel qual deia que no es podien fer càrrec d'aquests. No sé com ho veieu vosaltres. Gràcies. Sí, justament creiem que és important perquè ell, a més, fa afirmacions que són falses, com que nosaltres estem exigint coses que no estem exigint. Ell obvia la seva responsabilitat i parla de solucions que passen per pagar pensions, que haurien de ser l'excepció. Hi ha contractes de pensions per situacions molt excepcionals, i pagar un pis social per cada un d'ells. Evidentment, això no ho estava demanant ningú. Ja ens agradaria tenir pisos socials per tothom. Ojalà poguéssim fer les polítiques públiques per garantir això, però sabem que a dia d'avui no hi ha l'habitatge públic que pugui permetre una solució d'aquestes característiques. Llavors, ell està intentant desviar l'atenció de la responsabilitat que té d'habilitar espais, equipaments públics com un que ja tenia abandonat Can Bufivell, que és un alberg per persones sense llar amb 50 places, i habilitar altres espais per situacions d'emergència, on a més hi ha hagut un temporal, on en altres ocasions, sempre que hi ha hagut temporals, nosaltres hem exigit que s'habilitin espais públics i s'havia habilitat Can Pepus, que és un altre equipament municipal, però també conjuntament amb la Generalitat, com jo estava comentant abans, han d'habilitar els suficients espais per resoldre aquest conflicte, perquè ara mateix tenim un problema de sensellarisme a les carrers i als diferents barris de Badalona. Això és un problema per les persones que viuen al carrer i és un problema pels veïns i veïnes que tampoc tenen per què viure en una situació així. Per tant, el que no pot ser és que l'administració pública, ja sigui Ajuntament com Generalitat, depenguin de parròquies i d'entitats socials per buscar respostes, que a més l'alcalde s'oposi a que una vintena de persones, si arriba, estiguin allotjades algunes nits a una parròquia i, en canvi, permeti que hi hagin centenars de persones sota una autopista que també estan davant de blocs de pisos, en aquest cas del barri de Sant Roc, i això sembla que sí que ho pot permetre. Llavors, el que exigim és que deixi de treballar des d'aquest cinisme, des d'aquesta incitació a l'odi i la criminalització que més està generant por a veïns i veïnes, quan sabem que Càritas havia fet un llistat de les persones en una situació de més vulnerabilitat per dormir en aquesta parròquia i l'alcalde, des d'abans del desallotjament fins ara, no ha mogut un dit per resoldre aquesta situació. Ni l'alcalde i, desgraciadament, tampoc, com voldríem, la Generalitat de Catalunya. Alguna pregunta més? Molt bé, doncs us desitjo unes bones festes i un bon any nou a tots, ja que aquesta serà l'última roda de premsa que farem durant aquest any i que pugueu descansar i gaudir una mica de les vacances.